Nosaltres som Òptica Il·lusions de Zincs. Òptica Il·lusions de Zincs es dedica al disseny i muntatge de productes d'estimulació sensorial i també creem el que són els espais d'estimulació sensorial. Aquests espais van dirigits tant a centres amb persones amb necessitats educatives especials i també van dirigits a centres sociosanitaris o geriàtrics. Les teràpies d'estimulació sensorial el que consten és de treballar tots els sentits. Cada element té un objectiu molt concret. Per exemple, tenim el que són les columnes de bombolles, que tenen un gran atractiu visual, i llavors se miren les reaccions que pugui tindre l'usuari a cada estímul que va trobant dintre la sala. Vam iniciar la nostra empresa l'any 2004 arran d'uns premis que vam fer aquí a la nostra ciutat, a Reus, els Reus Emprenedors, i bueno, d'una sèrie d'empreses nosaltres vam sortir els guanyadors dels premis. I a partir d'allí doncs, vam començar a oferir els nostres productes a distribuïdors i ells s'encarregaven de muntar aquestes sales, aquests espais sensorials. I al cap d'un any i mig més o menys doncs, vam decidir doncs, prescindir de distribuïdors i oferir tot el servei nosaltres des d'aquí, o sigui, fer el muntatge dels elements, la instal·lació dels elements, creació d'espais sensorials, etc. a tot el país. Actualment tenim a Espanya unes 70 instal·lacions ja fetes, uns 70 projectes, i bueno, doncs, hem començat a internacionalitzar-nos, no arriba a fer un any encara. Producte i servei que oferim, diguéssim, el producte que fem aquí a Optical Illusions, diguéssim que és un producte desenvolupat íntegrament per nosaltres. Tenim un servei d'enginyeria bueno, on s'aporta tota la part d'innovació i desenvolupament i d'investigació, i llavors a partir d'aquí el que fem és desenvolupar productes, i aquests mateixos productes el que podem fer és que siguin productes a mida. O sigui, si un client ens demana alguna característica especial que vol afegir o vol treure d'aquest producte, doncs fa un estudi de viabilitat i, si es pot, se fa. Llavors, sempre hi ha l'altra possibilitat que ens sorgeix, és que un client ens demani un producte que no tenim. Llavors, a partir d'aquesta idea que ens ofereix un dels nostres clients, doncs pot resultar sortir un producte, diguéssim, estàndard ja a nivell de producció. Llavors, per servei, el servei que oferim és, diguéssim, el disseny de tota la sala, val? I llavors aquest disseny l'estem fent tots nosaltres des d'aquí. Fem uns dissenys en tres dimensions de com quedaria tot l'espai sensorial, i llavors aquest servei, bueno, el disseny aquest que fem és el que veu el client i el que el valida. En cas de tindre que anar a un altre país, doncs que tinguem un distribuïdor, inicialment se li pot oferir la possibilitat doncs, per projectes, diguéssim, que se puguin sortir de les dimensions que pugui adquirir aquest distribuïdor, fer-li tot el projecte a nosaltres des d'aquí. La idea és que el distribuïdor es pugui desenvolupar ell els seus propis planos i pugui oferir ell, diguéssim, la seva sala, sempre en base a les necessitats específiques que tingui el seu client al seu país. A partir de l'any 2010 aproximadament, vam veure que aquí a Espanya, diguéssim, que hi havia un cert apalancament del mercat, i doncs les ventes havien quedat estancades i inclús començaven a baixar una mica, i vèiem que, a veure, doncs, la situació econòmica no anava millor, i vam decidir començar a mirar a veure què podríem fer. Ens va sortir un projecte puntual al Marroc que, diguéssim, que ens va obrir una mica les portes a pensar que el seu seria començar a internacionalitzar-nos, i vam decidir contactar, bueno, vam mirar altres alternatives, fer-ho nosaltres des d'aquí, però vèiem que ens faltava alguna cosa, ens faltava potser la formació, l'experiència d'alguna persona externa que ens pogués ajudar i encaminar-nos una mica on podíem anar. Llavors vam decidir, bueno, vam mirar serveis d'acció i vam decidir fer el programa de primera exportació. Vaig començar a treballar amb Optical Illusions arrel del programa de primera exportació d'acció. Vam començar a treballar el seu producte, que és un producte que acompanya un servei. Amb les referències del mercat nacional vam començar a analitzar quins mercats podíem anar a afrontar. Vam començar doncs, per el mercat francès, França també, analitzant tots els mercats propers, era el mercat més adient per les seves xarxes d'hospitals, les seves xarxes sanitàries i tots els ajuts que l'Estat dona per aconseguir tenir presència en el mercat. Per tant, es va fer tot un treball de camp que ens va donar molt bons resultats. Això vol dir tenir un coneixement del mercat, tenir una introducció en el mercat i aconseguir projectes. Llavors, en aquest any es faran tres projectes, segurament, més tenim unes bones perspectives de futur.
En un futur pròxim, doncs el que veiem és consolidar-nos al mercat francès, és el més interessant perquè veiem que estan acceptant molt bé els nostres productes i la feina que estem fent, i anar cap a països més, diguéssim, ja passat França, o sigui, Bèlgica, Suïssa i altres països. I a poc, doncs, si els nostres productes se consoliden, doncs anar una miqueta més enllà. Estem realment contents perquè oferim el que és un producte per persones amb necessitats, i això, diguéssim, que te motiva molt, no? És una feina molt bonica i que a nosaltres cada dia ens agrada més.